Perquè nosaltres no hem nascut del no-res. Perquè som els fruits de les victòries i les derrotes d'aquesta terra, dels països catalans. Perquè som els hereus de les seues lluites, al llarg dels anys i dels segles. Perquè nosaltres ens reflexem en les resistències remenses de la Catalunya vella contra els abusos dels poderosos. En els Peris, els Colom i la resta de germanats, valencians i mallorquins, que a trencament d'alba del segle XVI s'alçaren per demanar més llibertats i respecte front a l'ombra amenaçadora dels poders senyorials. Perquè ens identifiquem, també, amb el poble morisc que durant segles mantingué una heroica resistència cultural i social contra una dominació injusta, una fermesa que s'allargà fins a l'expulsió de les seues cases i terres el 1609. Perquè continuem sent les falsegadores que el 1640 posaren en entredit la dominació hispànica sobre les nostres comarques. Perquè nosaltres també som la República Catalana de Pau Clarís. Perquè no ens resignem al fet que tres segles i mig després, la Catalunya Nord, part irrenunciable de la nostra nació, continua segregada i venuda a l'estat francès pel vergonyós tractat dels Pirineus. Perquè som els angeles de la terra, que hagueren d'afrontar la repressió del centralisme borbònic, un camí al qual s'incorporarien la resta de comarques dels països catalans només 5 dècades més tard. Nosaltres som els hereus directes dels Miquelets i Maulets que fa 300 anys, als camps, viles i ciutats, tornaren a alçar, una vegada més, les seues eines de treball per demanar justícia social i respecte cap a la terra. Perquè nosaltres, com ells, també reviscolem dels camps d'Almansa, de les cendres de Vila-real, Xàtiva, Lleida i Terrassa. I perquè continuem defensant, com ells, els murs de Barcelona d'ocupants i invasors. Perquè junt d'aquells derrotats iniciàrem el nou trànsit de la resistència als sectars de Nova Planta. El genocidi nacional, les persecucions socials i la repressió cultural. I anys més tard, mentre s'anava teixint la malla capitalista per tot el país i es posaven els fonaments polítics de la nova nació espanyola, nosaltres continuem el treball d'aquells que forjaren el nou moviment obrer. Som els continuadors dels primers luguistes del Coi i Camprodon, dels velluters de València, de les Bullangues de Barcelona. Dels revolucionaris de 1848 o d'aquells que organitzaren i secundaren la primera vaga general massiva al nostre país el 1855. I també recuperam l'esperit revolucionari i obrerista, que tingués els seus fruits en l'intent de proclamació de l'Estat català al Principat i Mallorca. I a l'èxit, encara que efímer, dels cantons internacionalistes i obrers de Castelló, València i Alacant, i a la revolució del petroli del Coi. No oblidam, tampoc, la primera celebració, amb vagues i manifestacions per tota la nostra geografia, del 1 de maig, el 1850. Una flama que contribuïm.